Bona vesprada. Des de Berca Televisió els apropem fins les seues cases les últimes novetats pel que fa a la crisi sanitària del Covid-19 i les seues repercussions en la nostra ciutat. Alguns comerços de la ciutat ja han pogut obrir les seues portes, això sí, sempre en cita prèvia. És el moment de tornar a revitalitzar el comerç de la ciutat. Alguns dels que ja han obert les seues portes amb totes les mesures de seguretat han estat les perruqueries, centres d'estètica o clíniques dentals. A poc els comerços van tornant a obrir les seues portes. Amb moltes mesures de seguretat i higiene respectant les normes van oferint els seus serveis als clients que durant setmanes no els han pogut atendre. És per exemple el cas de perruqueries que sempre amb cita prèvia ja estan en marxa. Pues después de 50 días la veritat que esperamos tots, gràcies a Déu, i hem ampliat l'horari perquè hem tingut que ampliar el temps de servici en cada client, entonces hem reduït la capacitat d'atenció a la gent i entre que tenim que desinfectar sillons, lavacaves quan s'alça el client, que no toca res, no pot utilitzar les caires d'espera tampoc, si deixa algun encert personal, quan acabem tenim que torcar-ho tot i evidentment hem tingut que doblar tot el material, tant tisores, màquines, peines, tot perquè conforme acabem en un client va tot a l'esterilitzador i utilitzem material nou i després capes desechables, toalles desechables, guants, mascarilla pel que no la porta, en teoria solen vindre tots. La veritat és que la gent està sent prou conscient i això, venen la mascarilla, venen guants, se fiquen l'hidrogel només entren, ells mateixa te diuen, puc deixar la jaqueta, ells mateixa ja van preguntant perquè saben tots més o menys que el protocol a seguir dins d'un negoci, però està sent més fàcil del que ens pensàvem, la veritat. La veritat és que tenia moltes ganes de tornar, això és la primera, de tornar a treballar i estar en contacte amb els clients. El que passa és que està sent un poquet complicat perquè, clar, ens demanen una sèrie de medides que això, que tot siga desechable, capes desechables, toalles desechables, guants desechables, protecció, per supost, en mascareta, la clienta, la peluquera i això, jo no estic gastant desechables per a la clienta per pentinar, però per tot el demés sí. També és de veres que tinc una capa per cada una, entonces quan acabe se'n va tot a desinfectar-se. Llavadora, peines, tot. És un poc complicat, però és el que toca. És el que toca perquè tot funcioni bé. Tantes setmanes de confinament total ha fet que ara siguin molts els clients que necessiten passar per les mans dels perruquers i perruqueres que en alguns casos arreglen allò que ens hem fet en casa. Això ha ajudat, pareix una cosa que no hauria de dir jo, però ha ajudat a amortiguar aquesta avalanxa de gent que jo, per exemple, aquesta setmana i la setmana que ve treballo dissabte de vespre també i me fique molt matí, acabe tard i treballo el dissabte també tot el dia per intentar primer estabilitzar la faena i a partir d'allà començarem en la rutina normal. Però que aquesta gent s'ha xarrapat fa que no vinguin tots perquè això serà... N'hi ha gent que me digui quan t'hauries m'avises i quan li ha tocat, hòstia, que m'ha rapat el monyo. I millor, mira, així amortiguem un poquet i ja vindrà d'ací unes setmanes. Però sí, la veritat que sí, la veritat que dies antes de... Quan va eixir la notícia de cop de repente els mitjans de comunicació se feren seguida i pareixia que nosaltres érem més importants que el Mercadona, vamos. I entonces n'hi ha 2 dies d'un nerviós en el telèfon, penjat al telèfon, donant hora, espereu-se perquè no sabem, no eixit el bo encara, a vos si diguem que sí, després tenim que recular, en el grup de WhatsApp que tenim dels peluquers a Sinal Xemesí, la veritat és que n'hi ha un nerviosisme que estàvem alterats tots perquè el que volíem era això, que eixira oficial per no xafar-nos els dits. Després n'hi ha hagut companyies que no han pogut obrir perquè tenen treballadors, els treballadors no poden ficar-se a treballar encara, perquè tenen que eixir-se'n de l'ERTE i tal, però en realitat quasi tota la gent s'ha ficat a treballar i està sent prou més fàcil del que ens pensàvem. Són medides sanitàries que pràcticament quasi ja teníem tots assimilades, llevant de l'hidrogel, que no el tenim evidentment, ni anem amb mascareta, però desinfectar el material i tot això pràcticament eren coses que
que ja fem. El que passa que ara la murga de cada client que s'alça a tocar la caïra, jo he tocat el sió ja més vegades que tota ma vida. I la veritat és que sí, la llista d'espera era gran i encara està, però bueno, poquet a poquet. La cosa es que sols ens deixen entrar un client per turno i bueno, entonces la cosa va un poc més espallet, però bueno, farem totes les hores que facin falta. Alguno. Lo que pasa es que los buenos clientes han sigut prou fidels i van demanar aparèixer i entonces s'han portat prou bé. Els xics estan ahí un poc més complicats, però bueno, bé, algun estropici, però bueno, res que no se pugui arreglar. Un altre cas són els dentistes que durant tot aquest temps de confinament han tingut que atendre almenys els casos més urgents i que no podien esperar, com ara dolors forts, flemons o traumatismes. Pues estos días se han quedado de servicio de urgencias, el meu germà i jo, el resto del personal està en un ERTE i tot el que hem pogut fer les 2 primeres setmanes del confinament, des del 16 de març fins ara, des del 16 de març, les 2 primeres setmanes, sí que quasi tot via telefònica, el que podien retrasar al màxim, i a partir d'ahí, pues, bueno, cita prèvia i el més urgent. Les noves normes davant el Covid-19 els han fet inclús replantejar-se en alguns casos l'estructura de treball per evitar coincidències i així minimitzar el contacte. Ho hem organitzat per tandes també. La setmana que ve s'incorporaran, si tot va bé, 2 higienistes i així som 5 doctors en diferents especialitats, que moltes vesprades coincidíem o molts matins diversos doctors, doncs anem a fer un matí per a xiquets, una vespre un altre doctor, un altre matí per a maternèrbics. Anem a estructurar un poc també en la producció d'aerosols o no aerosols, que és el que més ens preocupa un poc a nosaltres, perquè hi ha més contaminació, diguem, de l'ambient, fer-ho també separat d'altres tractaments que pràcticament no generen tant d'aerosol. I si les mesures d'higiene en una clínica dental ja eren habituals, ara, amb este nou virus, entre nosaltres, s'intensifiquen al màxim. Sí, ja tens un protocol perquè ja no està este virus, sinó n'hi ha molts més virus, com pugui ser l'hepatitis o el sida, però ara és un poc més potenciat. Doble mascarilla, hasta ara només portàvem una mascarilla, bates impermeables, calçat, gorro, pantalla, coses que això no estàvem habituats a gastar i a partir d'ara sí que n'hi ha que gastar-ho. També en el cas dels sillons, més plastificats, canviar entre pacient i pacient, a banda de tot el pulveritzat que fem ja desinfectant previ a tot això. Però a poc, entre tots i adaptant-nos als nous temps, tornarem a la nova normalitat. Després de 50 dies de fer esport en casa, els esportistes també tornen a poc a realitzar els seus entrenaments sempre de forma individual i amb moltes mesures de seguretat. Ara també és el moment d'anar molt en cura per evitar lesions. Bon dia a tots. Són les 7 del matí. Avui, després de 50 dies de confinament per culpa del Covid-19, els corredors tornem a eixir al carrer. Després de 50 dies corrent o entrenant per el garatge, avui per fi ho podem fer per el carrer, per tot el municipi. Això sí, seguint les mesures de seguretat que ens han indicat. Estic com si fos un xiquet el dia de Reis. Anem a veure com se porta el dia. Després de 49 dies confinats, sense poder eixir a córrer al carrer, avui per fi podem eixir. Anem així a rodar una horeta en molt de coneixement. Espero que tots vosaltres també eixiu en coneixement i sempre complint la normativa que el Ministeri de Sanitat ens ha marcat. Disfruteu del matí i tranquils que tot anirà bé. Sort! Des del passat 2 de maig està permesa l'activitat esportiva de forma individual, un fet que ha marcat el confinament en el que ens trobem des del passat 14 de març. Així, els esportistes poden realitzar la seva activitat sense contacte, sempre de forma individual, dins del municipi i en un horari que abarca des de les 6 fins les 10 del matí i des de les 20 fins les 23 hores. La majoria de gent ja pot eixir a fer un poc d'esport, a pegar un passejat, a córrer en certes hores, sempre en una separació prudencial que ens marquen i
segons ens apleguen, la gent majoritàriament està complint. Sempre n'hi ha algú, però que majoritàriament està complint. Sempre respectant la normativa que el Ministeri de Sanitat ens va dir, i la veritat és que la gent amb molta gana i també seguint estrictament les mesures i també no fent grans coses, grans animalades per no lesionar-se tot, la gent va eixir a muntó a passejar, a córrer, en bicicleta, molta gent a fer deport. Nosaltres col·laborarem en companyia del regidor d'Esports, presentarem una sèrie de circuits prou assequibles per a la gent, perquè la gent poguera tindre una orientació. Era tot per alrededor de lo que és el terme d'Algemesí, i la veritat és que pareix que ha tingut acceptació els circuits estos, i la gent s'ha fet a estos circuits, i la veritat és que tots els circuits que nosaltres proposarem han estat plens de gent, i la veritat és que això, a poc a poc la gent ha anat disminuint la quantitat de gent que està eixint dia a dia, però bueno, encara eixint. Perquè durant al voltant de 50 dies els esportistes han hagut de conformar en entrenaments a casa. Els clubs esportius han aportat idees i han transmès als seus socis tranquil·litat per a fer bé les coses. I respecte al confinament, els dies que no ha pogut eixir, la gent, el que respecta als gent del Club Tortuga, nosaltres proposaren que la gent enviara a lo que era el club, activitats que estan fent en casa. Va ser una gran resposta per part de la gent del club, enviant moltíssimes fotos. Tenim alrededor d'unes 50-60 fotos en gent fent esports de casa, correguent, fent gimnàsia, i la veritat és que la gent del Club Tortuga ha respost a tot el que nosaltres hem fet. Bé, el mono per fer d'esport, la veritat jo soc el primer que tenim moltes ganes, els clubs me transmeteixen que tenen moltes ganes, però la veritat és que m'ha sorprès prou per part, en aquest cas, dels presidents, en molta lògica ho estan duent. Diuen que, encara que tinguin moltes ganes de fer esport, ells són els primers que se queden a casa, que eixen quan toca eixir i que ja serà el moment, ja arribarà el moment de tornar a fer esport. Estic en contacte amb ells, una vegada ja és que en totes aquestes mesures ja decretem els horaris d'apertura del poliesportiu i en una segona fase de les altres instal·lacions ja se'ls comunicarà. Després de tot aquest temps fent esport a casa, ara cal anar amb cura perquè es poden produir lesions. Així tenim alguns consells. Pues no, com bé dius tu, el primer dia hi ha que eixir poquet a poquet, han sigut 50 dies que hem estat tancats en casa, algú ha fet alguna cosa en casa, però és totalment diferent en la musculació. Tu has fet un treball en casa a un ritme, en uns pocs metres, i ara la veritat és que al tindre més terreno i tot, ara n'hi ha que anar amb cuidado perquè se poden produir lesions, els isquios pateixen molt, els genolls també han patit molt en casa perquè són tirades curtes, doncs ara n'hi ha que anar poquet a poquet. Ara no vulguem recuperar el que en 50 dies no hem fet, perquè és un error molt gran. Hi ha que anar poquet a poquet, eixir a caminar, trotar, i poquet a poquet anar augmentant, fins el dia que pots dir, mira, ja fas 10 quilòmetres, ja me trobo bé. Però la veritat és que d'ací vos demana que tingueu un poquet de coneixement en les eixides i respecteu això, el que heu estat parat molt de temps, i que no vos valga dir, no, jo en casa no he parat, perquè se paga, perquè en casa l'espai és reduït, entonces la veritat és que ara eixes i no és el mateix córrer en casa 30 metres que ara eixir en línia recta. Entonces, d'ací vos recomano que eixiu poquet a poquet, caminar, trotar, quan ja per això troteu, i això. I la veritat és que una hora que eixiu, quan eixiu, és suficient en aquests moments, perquè ara, sobretot els corredors, a la vista no n'hi ha res, carreres estan suspenent-se totes. De moment, fins a juliol està tot suspès, el que és el tema de carreres, entonces, com no tenim ninguna carrera al propet, la veritat és que és eixir a entrenar, fer esport, prendre el solet, prendre l'aire, i en una horeta mos sobra, dia sí, dia no, una horeta mos sobra a tots per estar en forma i poder portar el dia millor. La primera recomanació que jo donaria seria la que entre tots i totes aplicarem el sentit comú i la responsabilitat per a complir en les indicacions que ens han donat. Sabem que tenim una franja horària per a fer esport, que l'entrenament ha de ser individual, que no hem d'eixir del municipi, i també és important saber que la gent que estiga federada té opció d'entrenar 2 vegades al dia. Ara bé, no vol dir que per poder entrenar 2 vegades al dia precís tinga que fer-ho. Tot dependrà del que jo estava fent abans del confinament. Si jo abans del confinament no portava un entrenament de doble sessió al dia, ara és el moment menys oportú per a clavar des d'un principi 2 entrenaments diaris.
Segona recomanació que podria donar, respectar un dels principis bàsics de l'entrenament, com és el de la progressió. Què vol dir això? Ni més ni menys que seguir unes pautes bàsiques d'entrenament de menys intensitat, menys volum, a més intensitat, més volum. Hem de tindre clar que competicions a la vista no tenim. Per tant, no tenim un objectiu immediat. No necessitem buscar el nostre estat de forma físic immediat. Per tant, hem de tindre paciència. Tercera recomanació que vos podria donar. Durant aquest confinament hauríem d'haver treballat aspectes que deixem un peliu de costat durant la temporada, com puga ser continguts preventius, continguts compensatoris, treball de força, de propiocepció. El fet que ara puguem eixir a l'exterior a entrenar, no hauríem de deixar de fer aquests entrenaments. Hauríem de mantindre-los. A lo millor en menys quantitat, però no deixar de fer-los. Les coses canviaran quan el Gemesí entre en la fase 1. En aquest moment s'obrirà el poliesportiu per a la pràctica d'esport individual, això sí, amb algunes restriccions. Així obrirem el poliesportiu en unes certes restriccions, obrirem la pista de cross, la pista d'atletisme i la pista de tenis, però sols se podran jugar individualment. Ara estem en la fase 0, estem en una fase preparatòria de les instal·lacions esportives, com ja he dit en aquest cas el poliesportiu. Estem indicant per on pot córrer la gent, netejant vestuaris. El que sí que és cert que estaran tancats els vestuaris, en canvi els banys serà el conserge el que estaran tancats, però el conserge podrà obrir en cas de necessitat. Així, molt a poc tornarem a la normalitat per poder practicar esport, encara que es queden sense realitzar una de les proves mítiques de la ciutat. Enguany no es celebrarà la Volta a peu Sant Onofre, que es realitza cada any el primer dissabte del mes de juny. Vam estar parlant-ho, també se va parlar en els tècnics de l'Ajuntament i la veritat és que és una llàstima una cursa tan popular, no sols així en el Gemesí. La veritat és que és en tota la Ribera i te diria que també de la província, ja que aquesta cursa, la cursa del Club Tortuga, és una preparatòria i que s'ha vist també molt bé per a tots els corredors. Pues bueno, nosaltres ens reunirem el que és la Junta Directiva, parlarem el tema. Vaig estar també en una reunió en els cronometradors que tenien que cronometrar la prova, també estaven reunits la gent del circuit de la Ribera i bueno, me diuen que les mesures que n'hi havia no s'adequaven per poder fer una prova. Entonces nosaltres era pel dia 6 de juny, mos pilla, la veritat és que falta d'un mes, avui concretament, falta un mes, entonces com avui en dia està poquet a poquet, en fases fent-se, però s'han decidit totes les proves, de moment, fins al mes de juliol, que estan en el circuit i les que no estan en el circuit estan totes totalment suspeses, perquè això no sabem fins on aplegarem, si podrem, quan se doni ja l'ok, si podran fer carreres, si podran fer-se carreres de 50, de 60, de 100, de 200, això està tot per vindre perquè tenim que veure primer que se despeje tot això, estiga net tot i a veure si podem tornar a la normalitat i la veritat és que seria bonico encara poder fer ja carreres, encara que la nostra no pleguem ja, però bueno, tenim ahir el Samaruc per al dia 15 de novembre, a veure si per aquesta carrera el bitxo ja ens l'han carregat, ja no està el bitxo per així entre nosaltres i puguem fer una carrera digna per a que puguen participar tots els que vulguin.
Per a fer front a la crisi econòmica provocada per la crisi sanitària, el consistori ha signat amb la Creu Roja un conveni d'acció conjunta que pretén poder arribar a totes les persones que estan en risc de pobresa i exclusió. L'Ajuntament d'Algemesí ha firmat un conveni amb Creu Roja per a treballar conjuntament en el marc de la crisi sanitària provocada per la irrupció del coronavirus Covid-19. Es tracta d'una acció conjunta per atendre a les persones que estan en risc de pobresa i exclusió perquè tinguen els recursos necessaris, així com per reduir les conductes que suposen risc, millorar la gestió de la malaltia i contribuir a la millora de la salut. La situació de crisi sanitària podia provocar un col·lapse dels recursos socials municipals amb el greu impacte que això suposaria en la vida diària de moltes persones de la ciutat. Gràcies a aquest acord, Creu Roja ha desplegat tots els seus recursos dins el programa Respon per atendre totes les situacions de vulnerabilitat. És un conveni que està dins del projecte Responde, que està a nivell nacional. Creu Roja és una institució que està al servei de les administracions públiques i encara que de normal treballem en moltes àrees com d'empleo, joventut, persones majors, infància, en les situacions de crisi com esta és quan més fem falta i quan més ens reconeix un poc la feina que fem. Entonces és molt important aquesta col·laboració perquè independentment de la que ja tenim durant ja anys enrere de les activitats que fem del dia a dia, esta és per a cobrir l'impacte de la pandèmia en la població més vulnerable. Entonces, se tracta d'una assignació pressupostària que s'ha fet per tindre ampliació de serveis. Nosaltres estem en coordinació amb serveis socials, ells ens deriven als usuaris més vulnerables i veiem de quina forma es podem ajudar. Normalment, habitualment, és en productes d'higiene, en lots d'alimentació, en productes també frescos de mercat i després també en altres àrees, com pugui ser la d'empleo, que ara ens ve una situació molt complicada, perquè el que és el virus i la pandèmia ara deixa un panorama assolit per complet en el que és el món econòmic. I hi ha molta gent que habitualment no estava en el cercle de serveis socials i no era tan vulnerable i ara ho estan patint molt. Entonces, intentem això, al servei un poc de l'Ajuntament, de les administracions públiques i en col·laboració en serveis socials, des de la Regidoria de Benestar Social, sobretot acudir a pal·liar totes aquestes necessitats. Bé, això és una cosa més puntual, però en Creu Roja estem treballant i col·laborant des de ja fa molt de temps. La veritat és que és un gust treballar amb ells perquè tenen molts recursos, tenen una estructura tècnica envidiable, és una organització internacional, amb la qual disfruten i gocen d'una estructura, gocen també d'un voluntariat, cosa que això facilita molt, i més en aquest cas concret, per a donar solució a molts problemes que estem vivint actualment a conseqüència de la pandèmia aquesta. Per a nosaltres ha sigut simplement diguem que és una col·laboració econòmica a canvi de que ells ens presten una atenció als nostres usuaris i als seus també, per supost, per a plegar al màxim possible de gent, perquè el que és de veres és que en l'actualitat i a conseqüència d'això el perfil de la gent que necessita ha canviat moltíssim. Abans era sols per a gent vulnerable, que era ja un poc la de sempre, però és que en l'actualitat és la gent de les botigues, la gent que ha tingut, que de sobte s'ha vist que el seu treball s'ha paralitzat. I treballar amb ell, que simplement és aportar una quantia i utilitzar els seus recursos, amb la qual optimitzem un poc els recursos, el treball de l'Ajuntament i de les treballadores socials. El Departament de Serveis Socials ha atès centenars de famílies durant els mesos de març i abril, mentre que Creu Roja ha activat el programa Creu Roja Respon, que se centra a dotar de recursos les persones en risc d'exclusió, ajudar en matèria educativa i ajudar les persones en situacions de salut complicades per afeccions agudes o cròniques. Ambdós organismes asseguren que ha crescut molt el nombre de demanants del servei. Sèrie de gent que està sempre un poc en situació de vulnerabilitat, que Serveis Socials té controlada, però ara hi ha una sèrie de gent que per la situació econòmica, per els ERTEs, per el desempleo autònom, hi ha moltíssima gent que ho està patint moltíssim. Entonces intentem aplegar allà on ens indiquen des de l'administració pública. Estem notant que s'ha triplicat molt més la quantitat de gent que estem
estem ajudant i que estem intentant aplegar a tots. I per això l'Ajuntament ha donat també un pas prou important a banda del conveni que tenim anual, al igual que Càritas i altres entitats en el qual sempre estem col·laborant, per a pal·liar el que és aquesta situació tan complicada, donar este pas endavant i entrar en el projecte Responde. Mira, per a que se feu una idea, si abans teníem, gastàvem 3 o 4.000 euros al mes, des que ha començat això duguem gastats, independentment de l'aportació que fem a la Creu Roja, 60.000 euros. La quantia de la gent ha sigut desbordant i ha sigut un canvi brutal. L'Ajuntament també compta amb altres organitzacions que també realitzen una tasca molt important, com ara Càritas. Finalment, no es celebraran a la nostra ciutat les falles del 2020, així ho han decidit la Federació de Comissions Falleres després de veure l'evolució d'esta pandèmia que cada dia feia més inviable la seva celebració. Així, les falles del 2021 ja tenen protagonistes. La Federació de Falles d'Algemesí ha decidit consensuadament i per unanimitat suspendre les falles del 2020 i donar inici a l'exercici faller 2020-2021. Després de setmanes aplaçant la decisió des que el passat 12 de març s'ajornarà la celebració de les falles del 2020 en la data habitual per la crisi del Covid-19, la Federació de Falles ha decidit suspendre les festes d'enguany, ja que cada vegada era més inviable la seva celebració. Així, les falles del 2020 passen literalment a ser les falles del 2021, amb els mateixos protagonistes encapçalats per les falleres majors de la ciutat, Irene Puigvert i Inés Espíritu Santo. A veure, d'un primer moment, quan decretaren l'estat d'alarma, la primera idea que teníem presidents i junta local era realitzar les falles només poguérem, perquè clar, ningú anava a esperar que això anava per a llarg. Però a poc, al veure que això es retrasava la situació, consultàvem en altres poblacions i nosaltres també en les falleres, presidents i tot un poc representants de les falles, i veiem que això era cada vegada menys viable. Per tant, arribarem a la conclusió que el més factible i el més coherent per a la salut de tots era posposar les falles per al 2021 i deixar enguany en l'aire si cara a octubre o novembre poguera la Junta Local fer algun acte, diguem, germanor o algun sopar o qualsevol cosa, però sí que decidirem posposar les falles. Els meus companys de Junta Local Fallera estaran tots igual, amb el mateix càrrec que tenen fins ara, presidents tant majors com infantils repetiran i falleres majors també. I, lògicament, les Corts d'Honor i les falleres majors de la ciutat i la delegació d'infantils. Davant esta complicada situació per a totes aquelles persones que treballen per a fer possible la festa fallera, la Junta Local Fallera d'Algemesí ha anunciat que es ficarà en contacte amb els seus proveïdors per atendre'ls i confirmar el seu suport de cara al futur. Això és un tema dels delicats que tenim a primera hora, del qual tampoc volíem cancel·lar les falles. Tenint en compte que tenim pirotècnics, tenim músics, tenim perruquers, maquilladores, tenim floristes, indumentaristes, orfebres, tenim una gran varietat d'aquest sector que les falles pareix que no, però deixen molta repercussió econòmica al poble. Per tant, anem a intentar parlar un a un amb els proveïdors que té la Junta Local per fer-los entendre que estem al costat d'ells, anem a apoyar-los en tot el que les nostres mans ens permeta i que comptem amb ells per a l'any que ve. Tot igual, però posposant-ho al 2021. A més, la Junta Local Fallera ha ficat a l'abast del consistori la dotació pressupostària que anava a ser destinada a la celebració de les falles 2020 per a que es dediqui a pal·liar les conseqüències econòmiques i socials que encara deixa en la nostra ciutat el coronavirus. Clar, és una cosa que veiem lògica i necessària, ja que no anem a poder realitzar les falles del 2020 i tampoc anem a realitzar les exaltacions de les comissions ni tant de la ciutat per al proper exercici, perquè al repetir tots els mateixos càrrecs no té lògica que facis dues presentacions per a la mateixa persona. I això sí que ho acordarem amb tots els presidents, que passarien directament els dies de la crida, cabalgata i falles de l'any que ve. Per tant, decidirem que tot el pressupost que teníem per gastar encara en la partida de Junta Local el destinàvem per a l'Ajuntament per a que fera el que creia convenient.
per al pla de xoc per a les empreses, assumptes socials, el que crec que era inconvenient. La Federació de Fallers d'Algemesí va fer pública aquesta decisió a través d'un comunicat en el que també mostraven el seu suport a les famílies i víctimes d'esta pandèmia. Acabem el nostre informatiu amb un vídeo de la policia local d'Algemesí en el que ens mostren tota la tasca que estan realitzant per assegurar que es compleixen les normes. Bona vesprada, gràcies. Al comprar si es necesario. Por lo contrario, permanezcan en sus viviendas. Completamente prohibido salir a la